tota Espanya sumada, menys ajudes, menys persones beneficiàries que només ací al País Valencià, 60.000. Com ho han fet a Múrcia? 5.000 persones, 5.000. I ho han fet amb com? A través dels serveis socials municipals, el que vostè diu que no s'ha de fer. Els seus companys donen govern a la gent de Múrcia. I a més, pagats amb fons estatals. No fons propis, com hem fet nosaltres amb els 60.000, sinó pagats per fons estatals i ese govern que vostès tant denosten. I per Madrid, jo crec que ha quedat ben evidenciat que ha passat a la Comunitat de Madrid. Màxim 11.000 xiquets al dia tenien aquests menús infames que han tingut els xiquets de la Comunitat de Madrid. Que en algunes ocasions han fet que n'hi hagin xiquets i xiquetes que hagin augmentat fins a 6 quilos en el confinament. Fins a 6 quilos. I així ho diu la Societat Espanyola de Pediatria. Miren, nosaltres hem combatut l'estigmatització, els recursos que la gent no té, i hem arribat al màxim que hem pogut. Sap per què? Perquè estem, de veritat, compromesos en rescatar persones. I no només en rescatar persones, sinó en alliberar els recursos i reprogramar tot el pressupost de la Generalitat perquè arribi a aquells que més ho necessiten. Sap vostè on han anat a parar molts dels recursos que hem estat reprogramant des de la nostra conselleria? 50 milions d'euros de la nostra conselleria han anat a pagar, sap què? Doncs qüestions de la vicepresidència en serveis socials i polítiques inclusives. Sap què? I la renda valenciana d'inclusió que no deixa ningú enrere. Sap què? Això que vostès diuen una paguita i el que és dignitat per a les persones que menys recursos tenen. Això és el que hem fet des de la nostra conselleria. Sense deixar a ningú enrere, vostè em pregunta per una partida de 8 milions. Hem reordenat i hem donat 50 milions només a la conselleria de la vicepresidència per a poder fer atenció a això. I 100% dels xiquets i les xiquetes que tenien beca menjador del 100% han tingut la nostra ajuda. Miren, hem estat treballant moltíssim, combatiendo contra viento y pandemia, combatiendo contra viento y pandemia y combatiendo también contra la irresponsabilidad total de la ultraderecha. Gracias. Gracias, señoría.